què Xiva? Perquè Xiva... És un icono de... Sí, és un icono de Tarragona. Parles de música, parles del Xiva, quan estàs a Tarragona. I, bueno, apareix el germà del Pablo i, bueno, i som amics i és un icone, Vull dir, quan parles de música a Tarragona has de passar pel Xiva sí o sí. No hi ha un altre. A veure, m'heu d'explicar una cosa. On heu estat tots aquests anys? Bueno, hi ha hagut molts canvis de personal al grup, hem canviat de casa també, no? Hem tingut fills, sí. Sí, bueno, hem hagut de fer un paron. Sí. Sí, hem hagut de parar perquè la cosa no quadrava, que tots estiguéssim en el moment exacte. Ha entrat gent nova, no? Sí. I amb la gent nova doncs, ja s'han tornat a engegar els motors i ja estem... Ha donat un nou impuls al grup. Sí, sí, ara estem preparats per cremar Tarragona una altra vegada. Sí, perquè heu canviat molt també d'estil, no? Amb l'EP, home, una mica, no? Jo crec que sí. L'EP de Transistor Orchestra del 2013 al nou disc d'ara, que és un disc complet. Sí. Que, bueno, també... Un EP. L'altre sí, havíem anat gravant poc a poc. Sí, és més madur, és més accessible, saps? Sí. Els temes tenen més sentit. Abans era un rotllo més experimental i ens deixaven anar, saps? Però ara té un sentit més... Bueno, ens vam enfadar, diguem la veritat, ens vam enfadar, dir, ja està bé de fer experimental, anem a fer pop. I hem començat a fer cançons pop. Bueno, però encara té aquest punt experimental també, no? Sí. Home, jo crec que això no s'ho podem treure del damunt. Aquí les pots tararear, pots cantar-les mentre estàs en la dutxa. Lo d'abans lo podies cantar quan anaves a córrer, a eliminar toxines. Ara pots estar dutxant-te i cantant aquestes, no? Té melodies. És pop. Té alguna melodia, no? Són pop. Sí. Què s'esperen d'aquest disc? O sigui, què s'han d'esperar? El disc és una obra d'arte. Sí, Sense dubte, Sí. Sí, hem treballat molt. La veritat és que sí. Sí que hem canviat. Sí, et dono la raó, ara està una mica de conya. Sí que hem intentat fer les coses més accessibles, intentar obrir el públic. Clar que no ens podem treure del damunt d'on venim, però bueno, ha hagut un esforç de composició molt fort, crec jo, i de producció. Hem estat un any i mig tancats, gravant, mesclant i treballant dur. Sí, ha sigut... A veure, ho hem passat superbé, però ha sigut llarg, un procés molt, molt llarg. Per això hem hagut de parar, perquè no podíem tocar i estar fent això. A part que és això, que hi ha uns canvis que, clar, vam haver de parar. Per nassos vam haver de parar i després, clar, van dir, doncs, bueno, tornem a engegar i hem dedicat molts esforços i molt de temps. Sí, hi ha un esforç, sí, per obrir-lo a la gent, sí, això és veritat. Heu madurat com a grup, podem dir? Sí, i tant. Sí, molts nivells, sí. Sí, musicalment, personalment, també, crec. Sí, som més amics. Sí, hem madurat, jo crec que sí. Bueno, el disc hi ha un... Bueno, és que és això, és més accessible. Jo crec que fins i tot ma mare l'escoltarà. L'altre li costava més. Sí. La teva també. La meva, no sé si l'he escoltat. Bueno, el primer disc. Bueno, l'he posat, però no sé si l'escoltava. Els sogres també ara escolten aquesta música. Sí. Bueno, a part de conyes sí que hi ha una maduresa de composició i de producció, sobretot. L'altre estaven jugant i ara ens hem sentat a... Vinga, va, anem a veure què és el que podem fer. I hem fet una sinfonieta. La idea era fer una sinfonia, però bueno, a la nostra mesura. Era una sinfonieta, doncs ahí la teniu, per vosaltres. Què diria el Transistor Orchestra que va guanyar el Deo Tarragona el 2010? Què diria el Transistor Orchestra d'ara? No crec que digués res, no? Molt bé, nois. Sí, heu fet bé. Sí, molt bé, nois. Sou uns campions. A veure, torneu a presentar-se, potser torneu a guanyar. Bueno, no sé, és que era molt diferent. En el 2010, clar, anàvem amb vents, i clar, érem 7. I el projecte era molt fresc, aleshores, no?
Pues no portava molt de temps, tampoc. No, portava un any com a molt tocant, ni potser ni un any. Clar, ens vam més presentar i, bueno, vam guanyar, mira. Tampoc hi havia gent a Tarragona que estigués fent aquest tipus de música en aquell moment. Bueno, si mires la trajectòria del D.O., l'any anterior havien guanyat el Cirque, que era com també algo novedós en aquell moment. Uns anys abans havien guanyat, no sé si Don Simón van arribar a guanyar, Murmur també. Clar, hi havia una alternativa, no? Que clar, a Tarragona doncs, era molt, amb tots els meus respectes, heavy metal i rock dur, i clar, i de bones a primeres sortim nosaltres fent sorollar amb digui-li... Sí, era molt diferent. Sí. I era molt fresc en aquell moment. Clar, després d'això, doncs, bueno, doncs Teatre Magnètic han sortit, Harrison han sortit, vull dir, han sortit més coses que ara hi ha una escena, Islàndia també van sortir després d'això. Bueno, gràcies a nosaltres. Sí, no? Sí. Som els que hem destapat la caixa de Pandora. Sí, bueno, a partir d'això, doncs, bueno, s'ha generat, trobo jo que s'ha generat una espècie d'escena alternativa a Tarragona, no? No és perquè nosaltres siguéssim res de l'altre món, però sí que hi havia un classicisme, per dir-ho d'alguna manera, i de bones a primeres doncs, surt una alternativa a el que està fent-se. Clar, la gent del D.O. doncs, no s'ho esperaven que hi hagués un grup en Tarragona que estigués fent aquest tipus de música i, clar, a partir d'ahir doncs, s'ha obert la veda. Les Cirque, evidentment, era més pop que nosaltres van ser com, ostres, i aquests sonats que estan fent, no? I després d'això, doncs, ara estem demostrant que no estem tots sonats, no? Estem fent un disc molt madur i són persones com cal. Un disc pop. Un disc pop. I ara feu la presentació oficial del disc el 18 de març a la Sala Zero. Sí. En una escala de 1 a 10, quantes ganes teniu de tornar als escenaris? 11. Sí. Tinc ganes de tocar, fa molt de temps que no toco. Sí, tant. Bueno, toco, jo he anat fent coses sol, perquè estàvem parats com el grup, però com a Transistorai, però clar, no és el mateix tenir tots junts que fer el sol. I clar, ara tenim moltes ganes de tornar a tocar. Sí, i de defensar el nostre projecte. Sí. Bueno, també som més folkis ara, no? Sí, tant. Sí, fem una espècie de sci-fi folk, així. Jo, el disc per mi és pop, però també hi ha una part... És sci-fi i folky. Sí, estem més cada vegada enganxats a l'or. Sí. Bueno, i ara un de molt difícil. El paper de vàter, com s'ha de col·locar? Cap a fora o cap a dins de la paret? Hòstia... No es col·loca al damunt de la... Com es diu això? De la cisterna. Això? Sí, no? Damunt de la cisterna. Anàrquic total. És perillós. Experimental, no? Sí. És paper higiènic experimental. Va, la última. Tant de bo? Tant de bo. Tant de bo. Tant de bo vivim de la música. Fantàstic. Tant de bo podem viure d'això. Home, només tinc aquest desig jo al cap. Bueno, tinc uns altres, però vull dir, el més prioritari és poder viure d'això, i tant. Només m'agradaria això, poder dir al Jou, no anem a treballar, anem a fer música. Seria fantàstic. Tant de bo. Sí, i tant.